penses morir per ell, imbècil? Digue'm on és. Una vegada. No, home, que t'ho juro, que no sou nens, que s'han anat. Sé que treballeu junts, desgraciat. Home, que no, que me n'he sortit, treballo en una fruiteria ara, al mercat. Què vol dir me n'he sortit? Mira, cabron, al Jota li vaig permetre salvar el pèl a canvi d'uns treballs per mi. I l'últim que li vaig encarregar em va dir que el faria amb tu. Doncs t'ha enganyat perquè no tinc ni puta idea on és. La mercaderia que el Jota s'ha quedat. I m'importa una merda si veus o no el veus. Si m'ha pres el pèl, tu et menges el marrón. Què és el que vull? La mercaderia. Doncs troba el Jota. Penso tancar aquest negoci. I no permetré que ni tu ni ell em deixeu amb el cul a l'aire. Si el Jota pagarà la seva traïció. T'ha quedat clar? Sí. Tens 15 dies. Ei! Va! Ostres! Que no hauries d'estar al mercat. Bé, és que avui he dormit fatal. Escolta'm, però ja he trucat al Rafa i li he dit que ja aniria aquí una estona. Què tens? No sé. No, res, eh? No sé, estic cansat i ja està. Ah. Què prens? Una poció màgica que va de nassos per les cordes vocals. Que avui gravo la maqueta, pel Forques. D'això. Ahir no vas perdre res, eh? Un concert de pena. Però de pena, eh? Els místics estan... Com ho diria? Acabats. Destruïts. La veritat sembla mentida perquè era un grup collonut. Però ho han perdut tot. Tot! Sí, sí. I quan perds la passió, malament, eh? No sé si m'explico. Ara que jo em vaig animar. No és que vulgui dir que em faci gràcia que la gent ho passi malament, saps què vull dir? No. Però sembla que així tingués més lloc per tu. Què és allò d'allà? Hòstia, Beni. El cotxet aquell blau. El cotxet? Em va caure. Ah! No, Beni, te'n compro un altre. No passa res, home, sí, és que ni m'agradava. Segur, era de la SU, seguríssim. Sí. Doncs marxo a treballar. Escolta'm, sort amb la maqueta. Sí, d'això, sí, espera. És que se m'ha acudit una bestiesa. Sí. No, digues? D'això, tu podries acompanyar aquesta tarda a ajudar-me a gravar els cors per afegir a la melodia? Vull dir que seria un detall harmònic bonic, no? Que penso que quedaria de puta mare, no sé, pel contrast de les veus i tot això, no? Beni, però és que jo canto de puta pena, eh? No. No, sí. I escolta, més, ja he quedat amb el Rafa que per compensar aquestes hores del matí, doncs, ja aniré a la tarda. Ah. No ho sento. No, res. No passa res. Sí. Adéu, Ben. I així que continua desaparegut i amb l'ordre de recerca encara vigent. Sí. I això vol dir que no sabem si és al país o s'ha fotut al camp. Si hagués intentat anar-se'n, el més probable és que l'haguessin retingut a la frontera. Però no és segur, esclar. Els controls només són cap a determinats països. Ja. Creia que no en volia saber res més del Jota. Per què em preguntes tot això després de tant de temps? Sergi, és que ahir va passar una cosa. Mira, jo acabo de... Espera. Un moment, Sí? Però tu de què vas, pringat? El primer que se t'acut és parlar amb la policia? No, jo... Si parles amb la policia, tu seràs el primer en pringar, ho entens? Entesos. Ho sento, Sergi, però me n'he d'anar. Era el Max que em vol explicar una cosa important. Parlem un altre dia. Li ha passat alguna cosa? No, sí, segur que és una bona notícia, però al Max li agrada donar-les cara a cara. Marxo, que m'he de connectar. Molt bé. Adéu. Sí? I tampoc ens ha pres? Escolta'm, algú l'ha d'haver vist, hòstia. No, jo ja no sé qui més trucar.
No, d'acord. D'acord. Gràcies per res, eh? Bona nit, Ivanora. Ei, Dani. Ei, Iago. Ei. Ja la tinc. El què? La maqueta, eh? Que no recordes que avui l'anava a gravar? Ja ha passat la tarda. Aïllat, tancat, gravant i tornant a gravar. Hòstia, és que allà et passa el temps, que no te n'adones. I ara la pista del baix, la guitarra, la veu, els cors... I tot jo sol, eh? Tot jo. Soc l'home orquestra. No sé si m'explico. Escolta'm, la gravació, la potent, demà estarà. Però aquí em porto una que no està malament. No la vols escoltar? Què? És el Max, que m'envia un missatge. Doncs fes. D'això, jo vaig a preparar-me alguna cosa per menjar. Que allà passa el temps i t'aixeques encarcarat i amb una fam i una pixera. Ai... Sí? Has vist el crucifix? Sí. És el Crist de Murianis. El té el Jota. I val molts diners. I jo no he vist ni el Crist ni els diners. Ja, Ralban, però és que jo m'he mogut, saps? Si l'he buscat, però és que ningú sap on és. Calla, imbècil. Escolta'm bé. Els vull tots dos, el Jota i el Crist. Si me'n falta algun dels dos, el teu cap completarà el joc, m'entens? Sí. Sense policies i sense hòsties. Si me la fots, et mato i punt. Si em dones el Jota i el Crist, salves la vida. És prou senzill. Fins i tot per tu, no? Què? Què t'ha dit? El Max, que em troba a faltar. I nosaltres a ell. Mira, no?